Ombudsman és un terme suec que significa representant del poble i és la paraula que van utilitzar els mitjans anglosaxons per crear una figura que havia d'atendre precisament queixes i suggerències dels lectors. Press Ombudsman, li van dir. Defensor del lector, es va traduir a casa nostra. I és la figura que el diari ara encarna a partir d'ara el periodista Antoni Batista. Soc la Carla Torró i avui a l'Ara, defensor del lector. Atendre dubtes, escoltar queixes. Antoni Batista, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Doncs molt bé, content. Content? Content i a la vegada una mica de vertigen perquè el primer dia ja he rebut 8 comunicacions de lectors de l'Ara, vull dir que, bueno... Que hi haurà feina. Hi haurà feina, però és maco. Clar, anava a dir, què sent un quan rep la primera carta, no?, dels lectors? Bueno, la primera carta, a més, va ser molt bonica, perquè a vegades la gent es pensa que això és una mena de poesia i no, això és un servei públic. I la primera carta que vaig rebre, el que vaig sentir és una certa emoció dient que, vam, això és bonic. Era d'un daltònic que molt correctament preguntava què es podia fer amb la infografia perquè ells també poguessin entendre-la. De manera que la primera comunicació vaig sentir un punt d'emoció, vaig dir, bueno, això és bonic, no tot és negatiu. Mira que... Esther Vera, directora de l'Ara, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Que bonic això que diu, no? Un daltònic, i amb qüestions amb les que potser és veritat que és necessari pensar i és necessari també que ens hi facin pensar. Sí, és que el contacte amb els lectors, en aquest cas amb els subscriptors, que són molt compromesos, precisament perquè són gent conscient que la informació, perquè sigui lliure i compromesa, cal que la paguem i que la paguin els lectors, és molt més sa democràticament que la pagui algú altre, que a més no saps qui és, moltes vegades, doncs és una comunicació molt rica. És a dir, nosaltres, abans de fitxar el Toni, diguéssim, i ho continuarem fent, nosaltres ens relacionem molt directament amb el nostre lector, amb el nostre subscriptor. Ho fem a través dels comentaris de les notícies, dels mails que ens envien, de les trucades, de Twitter, i intentem tenir una relació molt, molt directa. I normalment és molt rica i molt respectuosa. És a dir, per exemple, el tamany de la lletra ja el vam variar perquè un lector ens va dir, a mi em costa. I vam dir, podem canviar, tal, vam fer totes les proves, tal, vam canviar el tamany de lletra a la web. Hem fet moltes millores gràcies als lectors i per tant, espero continuar a fer-les. I quan deies precisament, no? Nosaltres ja ens relacionem amb els lectors, ho fem molt i ho continuarem a fer perquè aquests canals, els mails, etcètera, etcètera, continuen existint. Per què era necessari un defensor del lector? Perquè mai és suficient el contacte amb la comunitat. Perquè nosaltres, ens agrada molt la feina que fem, crec que la desenvolupem tots, els 134, amb molt de rigor, però ens podem equivocar. Nosaltres tenim voluntat de no enganyar mai, però ens podem equivocar. I ens equivoquem, perquè fem moltes coses al dia. I en una redacció es prenen moltíssimes decisions i d'una manera molt ràpida. De vegades, de manera excessivament ràpida. Aleshores, està bé arribar als primers, però sempre hem d'arribar als millors. I quan ens equivoquem o fem les coses malament, doncs hem de demanar disculpes i sobretot hem de veure com no s'ha de repetir aquell error que hem comès algú de nosaltres. Per tant, és una manera més de posar-nos a disposició dels nostres lectors, de la nostra comunitat, dels nostres subscriptors, per intentar fer les coses millor. Toni, com arriba la proposta i què és el primer que penses? Ostres, defensor del lector. Bueno, jo ja havia pensat una mica ja perquè això fa temps que en parlem. Per tant, no em va agafar de sorpresa que m'ho proposessin la directora i el president, en Ferran Rodés, em va agafar de sorpresa, però com que ja ho tenia molt pensat, fins i tot una mica estructurat, doncs no m'ho vaig pensar, perquè vaig pensar que és una feina compromesa, complexa, però molt bonica, perquè normalment en el procés de comunicació pensem en els periodistes i nosaltres també ens mirem una mica al Mavic, som un ofici que vivim de la nostra signatura i que ens veiem cada dia el nostre nom amb lletres de molla i pensem molt en la font, però pensem menys amb els receptors, amb els lectors. I resulta que els lectors, en el procés de comunicació, són el col·lectiu més nombrós i més ampli. Aleshores, que aquest col·lectiu tan ampli, sense el qual no hi ha procés de comunicació, ni diaris, ni ràdio, ni TV, tingui un interlocutor que es diu defensor d'ell, no artipar de la redacció, jo crec que això els hi dona confiança i millora la qualitat del periodisme. I millorar la qualitat del periodisme és millorar la qualitat de la democràcia. I quin creus que ha de ser el paper del defensor del lector en ple segle XXI, 2024, no?
Ara l'Esther deia les coses van molt de pressa, van efectivament molt de pressa, anem a cop de tuit. Quin ha de ser el paper del defensor del lector? Bueno, el paper de l'abogat és el mateix, des del dret romà fins als nostres dies. Sí, és veritat. Aleshores, jo crec que a vegades ens precipitem i ens pensem que som els reis del món i que tot corre molt. Sí, tot corre molt, però a vegades ens hauríem de parar una mica a mirar allò que no corre tant i que s'acumulen experiències. És bonic o és interessant, segle XXI, tecnologies noves, 3.0, que el feedback és molt ràpid. Això que jo un primer dia de defensor ja tingui 8 comunicacions vol dir que el feedback és rapidíssim. I que la comunitat és activa. Això és bonic, però a vegades vull reivindicar una cosa que és perdurable en el temps, que és la qualitat. Clar. Esther, no sé si volies afegir alguna cosa. Sí, que potser això va a favor d'una cosa que a mi em sembla molt important, que és la humilitat dels periodistes. Mm-hmm. Els periodistes de vegades no som conscients de que tenim un gran poder a les nostres mans. Tenim moltes responsabilitats i tenim també un gran poder, perquè parlem de persones i de coses que afecten a les persones. I aleshores algú que pensi si nosaltres anem una mica més enllà de lo necessari, de vegades en el judici sobre els temes o sobre les persones, quan ens equivoquem i no jutgem els temes sinó les persones, doncs també està bé. Pensar que tenim algú per damunt que ens dirà vigila'm això, o aquí se us ha anat la mà, o aquí estàveu pensant més en algú altre que no fos el lector, doncs també ens anirà bé. Perquè aquí hi ha una relació que és interessant, defensor del lector, amb la redacció també. Perquè tu hauràs d'estar en contacte amb la redacció. Escolta, què ha passat d'aquí? Com es va gestionar això? Bueno, evidentment, és una funció bàsica el contacte amb la redacció. Ara ja, com que ja tinc aquests comentaris, ja vinc amb 10 hores fets per fer almenys 3 comentaris amb persones de la redacció, però com que he vist que tothom s'ho ha pres, com no podia ser d'una altra manera, molt bé, que això no és una, com he dit abans, ni és una policia, ni sóc un fiscal, ni és una actuació punitiva, sinó que és per millorar-nos a tots plegats, fins i tot el redactor que pot cometre un error o que pot fer una lectura esbiaixada d'una determinada notícia o titular per un costat i ensorrar una notícia magnífica perquè simplement ha titulat malament. Bé, jo crec que tot això ens enriquirà a tots i que el contacte amb la redacció serà molt fructífer per totes dues parts, per mi i per ells. L'altre dia veia, digues, Esther. Sí, no, que també hi ha una altra cosa, que sovint a la redacció hi ha molt més debat del que el nostre lector pensa. Això és molt interessant. Sí, sobre com tractar els temes, sobre si una notícia la donem o no la donem, sobre com la donem, si una cosa és rellevant o no és rellevant. I aleshores, també ens servirà per explicar aquest debat que hi és, perquè crec que estem en una redacció molt conscient, molt conscient de que vol fer les coses bé, una redacció que té com a punt principal el rigor, i aleshores crec que també ens ajudarà a explicar-nos al lector. És que jo anava a dir això, que nosaltres cada dia, en molts moments del dia, de fet, constantment hi ha decisions d'aquest tipus. És molt interessant poder-les explicar i poder-les traslladar a la comunitat, no? I que sàpiguen exactament quin procés hem seguit per prendre determinades decisions. Efectivament, perquè això, comentant-ho amb diversos companys de la redacció, m'ho deien això, és a dir, que a vegades aquests debats no afloren perquè un mateix no parla d'un mateix i nosaltres tenim prohibit no parlar si no és en tercera persona. Aleshores, que hi hagi una persona que treu aquest debat i que també defensa el periodista, perquè a vegades també cal defensar el lector és defensar el bon periodista. Clar. També. La comunicació és un procés total i el periodisme és propietat de tots. La notícia no és propietat del que la fa ni del que la llegeix, és una propietat col·lectiva. I llavors jo crec que això pot servir per fer fora aquests riquíssims debats professionals que cada dia es tenen en els passadissos de la redacció. Doncs Antoni Batista, moltíssimes gràcies i molt benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. Esther Vera, gràcies evidentment a tu també. Bon dia, bona sort. Marc Moliner i Marta Masdeu a la tècnica, jo sóc la Carla Torroixos avui a l'Ara i moltes gràcies evidentment a tots vosaltres sempre per ser a l'altra banda.